el jazz tardor transmet o possibilita que el públic de Lleida i el públic que ens vulgui visitar pugui accedir a una sèrie de concerts de músics molt importants, de músics que han tingut un paper destacat en la història del jazz. Tant d'aforaments als concerts com la possibilitat de programar músics que venien de països estrangers. Per exemple, era impossible portar nord-americans, era impossible o era molt difícil portar britànics per tots els temes de quarantena, els tests que s'havien de fer a l'aeroport, era complicat. La pandèmia ens va limitar molt, però també ens va ensenyar a treballar d'una altra manera. O sigui, quan estàs d'aquestes limitacions també aprens coses que després et poden ser útils quan ja no estàs limitat. I a nivell de Lleida hi ha una tradició, perquè que al novembre es fa el jazz tardor, hi ha un públic fidel, hi ha un públic nou també que s'incorpora cada any. I jo crec que incideix en el fet que tothom més o menys té clar que al mes de novembre hi ha una programació de música de qualitat a la ciutat. El 6 de novembre a l'1 de desembre per Lleida passaran algunes de les figures més interessants i representatives del jazz de casa i del jazz internacional, i com sempre, després de 27 anys, tots estem convidats a gaudir d'aquesta música extraordinària d'aquesta 28a edició que ara